Ens agrada que la pilota arribi a tota la gent, com per exemple a Sergio Caballero, que de segur que el coneixeu perquè últimament ha eixit en la sèrie La Vall d'Apunt. He quedat amb ell ací al trinquet de Guadassuar per explicar-li algunes coses relacionades amb el nostre esport. I crec que ja he fet tard perquè m'han dit que m'està esperant. M'acompanyeu? Toni, per l'amor de Déu, per l'amor de Déu, que m'havien dit que ací la puntualitat, no? El trànsit, malament, i per això he arribat tard i el demano disculpes. No passa res. Com estàs? Moltes gràcies per haver vingut al trinquet. Bueno, jo tinc moltes ganes de que m'expliques, que anem a veure, no? I que a poc me vagis donant informació. Sergi, si et sembla bé, entrem al trinquet i així el veus, val? Sí, però tenim a tots que venim cap ací, podrem entrar? Sí, perquè ara, precisament ara és el millor moment per a veure el trinquet. Entrem. Sergio, este és el trinquet de Guadassuar, que té una peculiaritat i és que habitualment programa partides mixtes. Què significa això? Hi ha una primera partida d'una modalitat en concret i després hi ha una segona partida d'una altra modalitat. Avui, per exemple, s'ha jugat una partida de raspall i ara, en uns moments, es jugarà una partida d'escala i corda que correspon a la Lliga Bankia, que és la competició més important per equips pel que fa a aquesta modalitat. I jo crec que ara és un bon moment per agafar lloc i seure i veure la partida. Sobretot perquè ara no n'hi ha molta gent així. Anem, anem, anem. Sergio, mira, tenim ací... Això són per a nosaltres, no? Els coixins per a nosaltres. És el que ens han vist. Estem en el palco, que estem a soletes. Estem esperant que comenci la segona partida i, mentrestant, jo crec que és bon moment perquè em preguntes alguna cosa o algun dubte que tingues sobre aquest esport o alguna cosa que et cridi l'atenció. Mira, jo tinc el record, quan entrava a Vila-real al trinquet, arribar ací molta gent i no entenia molt bé com eren les normes o les regles del joc, sobretot perquè els jugadors igual pujaven ací, no entenia que la gent de moment se desplaçara cap a un racó, me perdia, perquè intentava en lo dels punts, saber que si era, jo recordo que era 15-30, val i joc, però les regles no sé com van. Cada modalitat té unes regles concretes. En el cas de l'escala i corda, diguem-ne que les regles més bàsiques és que la pilota ha d'anar per dalt de la corda i també que existeix la figura del feridor, la feta de dau, que jo crec que és millor que t'ho expliqui quan comença la partida. Lo del dau jo recordo que era com allà, no? Efectivament. Per on entrava com la gent. Efectivament. I així és la part del rei. I el joc sempre comença en la part del dau, que després ho veurem. Bàsicament és que la pilota vagi per dalt de la corda, pot pegar un bot al terra, les parets juguen, li pots pegar a l'aire sense deixar que pegui un bot. Sí, ell és Javi de Massalfassar, ell va a jugar ara d'ací a uns moments. Presenta'm. I te'l presenta. Val, mira, anem. Javi. Què tal? Com va la cosa? Com va? Així estem mig preparant ja. Sí, però a veure, esta mà, explica'm esta cosa, però jo tinc curiositat per saber què és el que vos poseu, com ho feu. Cada jugador té una forma diferent de protegir-se les mans. El que és el material, pràcticament utilitzem tots el mateix. Paladrap, mogolló, com pots veure. Plàstic, no? Plàstic, sí. L'esparadrap és el que gastes per a subjectar-te, el que és la protecció. I després, com vols veure, planxes de ferro. Baix de les planxes de ferro, la típica esponjeta aquesta que soltes a moll. Alguna carta, algun tros de pell. I la pilota, que tinc curiositat de saber... Ah, en portes també. Sí, està fet a mà tot completament. És pell. Pell de bou o de vaca. Són 8 triangles que es tallen i després van cosits uns en altres. Jo espero que t'agradi i que disfrutes. Sí, sí, disfrutaré. I espai en la pilota, eh? Sí. Sergio, acaba de començar la partida. En aquest tipus de partides comencen iguals a 15 i guanya l'equip que arriba abans a 60. I cada joc es suma de 5 en 5. Cada joc des dels que posa 15, no? Efectivament. Tu perdona si jo no te mire molt. Tranquil, tranquil. A mi m'han dit que és important que no perga de vista la pilota, no? Per cert, els de roig
Són del meu poble. Efectivament, estan representant a l'equip de Villarreal, per tant, imagina que aniràs a favor dels rojos, no? Jo crec que sí, encara que siga de manera moral, no? Eixa rampeta que hi ha ahir... Clar, és que jo anava a preguntar-te... Anava a preguntar-te per això. Això és aire, vull dir, que si va directe ahir, no, no és terra, és aire. Sergio, vull aprofitar que estàs amb nosaltres, perquè a banda de parlar de pilota, també ens agradaria conèixer un poc més sobre tu. Has treballat en una gran quantitat de sèries que tal vegada molts valencians i valencianes coneixen, d'altres èpoques, com pugui ser Autoindefinits, Unió Musical de Capo, l'Alqueria i ara la Vall. En quines coses estàs ara? Ara estic fent teatre, val? Porto 2 anys i mig d'una gira en Pérez i Disla, que és una companyia d'ací de València, un text de Juli Disla. L'obra se diu Cariño i anem una altra actriu i jo. I estic d'alguna manera recollint el que he fet durant tot l'any. Ja ha sigut la Vall, doncs l'espectador de la Putbore, ara per exemple l'Embarcadero, n'hi ha una minissèrie que se diu La Fossa, que és una coproducció entre Apunt i TV3, que s'estrenarà, suposo, a partir de la temporada que ve. Una altra cosa per la televisió espanyola, que es diu La mujer del siglo, La dona del segle. Són treballs que he pogut fer durant tot l'any i que faran eclosió de cara a l'espectador en el 2019. Quan no he tingut feina he intentat buscar-me la vida. Vull dir, he tingut 2 companyies de teatre, jo als 20 anys vaig anar a Barcelona. Allà vaig començar a fer teatre, vaig entrar en TV3, després vaig vindre cap ací, que va ser com va començar el de Canal 9. I he tingut 2 companyies de les quals, quan no tenia feina jo, intentava, doncs, bueno, els diners que guanyava en la televisió, apostar-los per a fer obres de teatre. Per tant, soc una miqueta cul inquiet. I com a director tens alguna cosa entre mans? Ara, en octubre, vam estrenar A l'anochecer, un text de Juli Disla, La Rambleta. Vam estar 3 dies. Ara hem anat de gira, hem estat en Villarreal i en Almassora. I és una nova companyia valenciana. A mi m'agrada d'alguna manera relacionar-me amb les noves generacions o crec que és important que entre la professió ens puguem recolzar. Sergio, jo tinc la teua imatge de la sèrie Unió Musical de Capo, que feies de director d'eixa banda de música. T'imagines fent un paper per a una sèrie en la qual eres un pilotari o expilotari o trinqueter? Jo crec que en dedicació, en constància, en esforç, jo tinc una mini base, que és que vaig començar a fer educació física. És l'únic vincul que tinc en el que és l'esport, no? I jo crec que m'hauria de preparar. En Da Capo jo sabia de música, jo vaig fer guitarra, piano, cant, però entonces, havia vist dirigir al meu mestre, no?, de la banda de plectre de Villarreal. M'hauria de posar molt en forma, jo dic tot és posar-se, tot és posar-se. Veig que tots són homes. Que té en el món, ja no només a nivell de públic, sinó si n'hi ha jugadores i si són només, diguem, batudes a nivell femení o a nivell que són mixtes, vull dir que els equips són mixtos. Des de fa uns anys ja ara va començar un campionat només de dones. I habitualment juguen a la modalitat de raspall. Cada vegada es veuen més dones jugant a pilota. Sobretot es veu reflectit en les escoles de pilota. Quan vas als pobles i veus les escoles, veus que cada vegada hi ha més xiquetes que volen introduir-se en aquest esport. Sergio, t'està agradant el que estàs veient fins ara? Mira, m'està agradant per doble partida. La primera, perquè m'estic assabentant del que estic veient, però és perquè està guanyant el Villarreal. Què? Molt bé. Et sembla que ens quedem fins al final a veure si guanya l'equip del teu poble? Sí, no? Val. Moltes gràcies. Si no se'm porta una pilota, jo me quedo amb tu, Toni, que estàs molt ben acompanyat. Moltes gràcies. Gràcies a tu per haver vingut i esperem trobar-te algun dia en algun trinquet. Gràcies.